El fotògraf Tino Soriano ha presentat aquest dimarts a la tarda a la llibreria L'Altell de Banyoles el seu darrer llibre titulat Los secretos de la fotografía de viajes, amb el qual commemora els seus 25 anys com a fotògraf. En ell, Soriano deixa de banda els aspectes més tècnics i se centra en la intuïció i els sentiments, el veritable motor d'aquesta especialitat. El llibre s'acosta a l'essència de la fotografia i l'aborda a través de paisatges commovedors, de rostres inoblidables, de festes populars i ciutats plenes de gent, d'increïbles safaris, creuers, museus i monuments meravellosos, d'aventures úniques i molt més. Utilitza plantejaments eminentment pràctics, de manera que sigui fàcil llegir-lo perquè els conceptes més importants es troben exposats de manera diàfana, sense incidir en complicats detalls o explicacions interminables. Aquest llibre és com una mena de legat. Després de 30 anys de professió vaig pensar que calia la pena posar els pensaments en ordre i sobretot els consells i l'experiència i fer un llibre diferent, que no fos el típic llibre tècnic que d'introducció a la fotografia, sinó tot el contrari. De fet, com jo mateix treballo amb automàtic i en programa, vaig pensar que el més interessant era quan comences a fer fotografies. Aquest viatge fotogràfic està dirigit a l'artista natural i l'objectiu no és abandonar o descuidar el costat artístic de la fotografia, sinó aconseguir comprendre les eines disponibles per ser el més capaç possible d'expressar la pròpia visió, és a dir, que les imatges siguin una prolongació de la personalitat i les inquietuds del seu autor. Tino Soriano viu a Banyoles i divideix el seu treball entre la fotografia de viatges i el fotoperiodisme. A part d'il·lustrar diversos llibres de viatges per National Geographic, ha col·laborat amb mitjans com ara El País Semanal, El Magazine, les revistes Geo, Altair, Viatjar, Descobrir Catalunya, o en mitjans internacionals com National Geographic Traveler, Smithsonian Magazine, Time Magazine o Los Angeles Times. Posseix 4 guardons Fotopress, a més dels de fotògraf espanyol de l'any Fujifilm, Nikon Pro, Canon Europa, la distinció d'Essence of Humanity i un WordPress Photo en la categoria Art.